yo? Seguro que sí. Useu fixat que les festes que celebren surten uns personatges venants, els romanents gegants i uns capatits con el cap molt gran. Són els cangrossos. Ui, ja, que la batia és molt a ti. Els primers capgrossos i gegants anaven al carrer a les festes religioses fa molt de temps. A l'edat mitjana. Però de mica en mica aquest costum anà canviant i ara surten les festes majors. El gegant se presentava, personatges tan puntats al poble, reis, sirenes i cavallers. Ara lluïa la gent. Fa molt de temps que hi havia gegants i més tard també els casbossos. Antigament els gegants no eren com nosaltres esperàvem. Eren persones que caminaven amb xanques ben altes. El Mustafà i la Llegenda van ser els primers gegants que van assistir, que són com els sares. Com participen aquests personatges a la festa? Els gegants i els catllosos desfilen per al carrer. Ballen i giren i la música. La cola de gegant. Una gegant que es diu Valentina. Tina. Va vestida d'astronauta. L'escola valorem molt a la dona. També una cabrosa. La galla se diu així perquè els agrada molt cuidar el planeta.